Vine, vine. Tu mig hauries d'estar, perquè tu ets l'esca del pecat, no? Ah, ella és la del pecat, no? Jo crec que sí, no? Compartim, home. Compartim. No, ja he sentit que ho fèieu, diguem, perquè era una ovella escarriada, no? Per portar-la pel bon camí. Sí. Necessito ajuda. Segur que necessites ajuda. Avui te'n donarem molta d'ajuda, ja ho veuràs. Ai, vale. Escolta, com que és l'última vegada segurament que veurem aquest trio junts, no? Jo crec que ja ho podem dir, és l'última vegada. Us faria res dir a càmera, vosaltres tres sols, allò d'obrim el club? Sí? Doncs va, els deixo sols, va. Obrim el club! El coll de la ciutat, capítol número 2. La temptació continua. Prou. Això, nostre, ha estat un error, I no vull que torni a passar. Espero que ho entenguis. I a tu com et va amb la Noelia aquí al davant? Va, avui m'ha dit que ja no em pensa buscar més. I tu te l'has creguda? O per què m'ha d'enganyar? Perquè et refís. Tu t'has llegit la Bíblia? A mi el que més em va agradar va ser allò de estimeu-vos els uns als altres. Era alguna cosa així. Ella s'ho fa venir bé, la Noelia, diguem-ho. La Bíblia la porta al seu terreny. El coll de la ciutat, capítol número 1. La seducció del marit. Què fas? T'ajudo? Sí, doncs vigila, que és molt fràgil. El senyor ens mira. Quin senyor? El coi Déu. Doncs que s'ho passi molt bé. Pensa estar de morros tota la vida. Se'm va acumular la feina, vaig plegar tard. Coi, per què tanta desconfiança? Perquè pots trucar. Sí, temps que perds. La Noelia ja està, Pim-pam fora, dins la furgoneta, com dos animals. Em va treure tot el suc. Què dius? I fins aquí el primer capítol, Pim-pam fora, dins la furgoneta, com dos animals. Em va treure tot el suc. Aquesta frase és una de les frases de la història. No? Sí, gràcies. Home, què et penses? Tot el que tenim ho vas treure, vaja. El títol us sembla bé? El coll de la ciutat, no? Escolta, si una dona vol, perquè aquí els has tingut, diguem que els has manegat a tots dos com has volgut. Si una dona vol, l'home cau segur, diguem? Home, jo crec que la dona té més... Sap utilitzar més armes, aquestes que tenim amagades, que traiem a vegades. És més fàcil. I estem d'acord, la resta de dones de la taula, o no? Què? Sí. Déu-n'hi-do el que t'ha estat passant aquests últims dies, no? Sí. Propostes de tot tipus, m'has dit? Ah, bueno, sí, pel carrer, propostes de tot tipus. Ja són senyors ja passats una mica de la meva edat, gent més jove, noies. M'ha entrat una noia en un bar, m'han oferit. Però Sí. quan dius m'ha entrat una noia, com t'ha Pues en entrat? plan a sac, en un bar a les 4 del matí i... La música que acompanya. I, bueno, sí, amb el dit a la boca i diem, què, anem a lavabo? És que tanta mel. Dius, bueno, no sé, senyora, a mi jo vaig tirant. No confongui el personatge amb la persona. Però els nois són els que es llencen més que les noies, Suposo que a la congregació això no passa, no? Dolenta, però bé que s'ho miren i estan allò, però què feu? I al meu marit li agrada, tot això. Exactament això de la mel i això de la linterna. I en el teu com cas, és. que ets home, que normalment diuen que l'home és com allò que... A punt d'arribar al capítol 1000. A quin capítol veu entrar al cor de la ciutat? Sí, em sembla que sí. El 77, jo? Tu dius el 77, Sí, jo dic Jo el 77. em sembla que sobre el 174, una cosa 174? Jo el 859. Molt bé, tots tres suspesos. 860. Molt bé, ho han encertat. La Isabeleta des del 84. Oi. Des de l'any 84, no? Des del capítol 84. El 8 de gener del 2001. I el Rafa des del capítol 95, 95? Sí. Ah, mira que bé. Veus? 15 de diferència, només? Molt poc. És que 5 el temps anys. passa volant, Escolta, a veure, hi ha moltes coses a comentar. Què volies dir? No, jo una pregunta que tinc, una curiositat, és... Rodeu molt d'hora, graveu... Com es posa una en situació? A les 8 del matí. Vinga, va, que t'has d'enrotllar... La Noelia s'enrotlla la Isabeleta, amb la mel i tot incorporat. Com s'ho Com feu? un joc. Estem jugant i portar-ho per allà, no? En plan, sèrio, què anem a fer? No, anem a jugar amb la Mel i anem a fer-nos petons i ja està. Ja està. Jo me'n recordo un dia. Hosti, doncs, que enganxós, que la mel et caigui a terra. Sí. No, com un joc, com un joc, ben bé. És que la interpretació és això. És intentar-se distanciar, com a mínim, en el nostre cas, que és tractem més la comèdia, no?
Que no enfoquen des del trauma, no ho viuen ells molt malament. Al final sí que hi ha alguna coseta, però sempre és enfocant-ho de lo divertit i els actors també ho hi ha un punt, portant-ho a la vida real, diguem, que tu els fas anar per allà on vols, no? Aquest punt... Aquest potser l'haurien d'emetre en horari nocturn. Perquè la cosa s'ha desmadrat. Se'ns en va. Sí, i més que... Se'ns en va. No vols, perquè tu no vols, i se'ns en va. Com diria el Rafito, se li va de les mans i passa el que passa. El coll de la ciutat, capítol número 4, Festival Total. Salomé ballant la dansa dels 7 elfs. Punyetero, que això és bo! No, no tant. No, que al final a Joan Baptista li tallen el cap. Què et passa? Estàs guapíssima. Tu ets l'Isabeleta. Ens tanquem al lavabo. Rafa, hem de fer penitència. Em sento bruta. Que sembla un ciri incès. Doncs vés al lavabo, però amb mi no hi comptis. Sobretot per l'Isaac, aquí, Sí. Un reconeixement, Aquesta va ser... Millor... Són escenes divertides. Com a actors, que hem pogut jugar i ens ho hem passat Clar, molt bé. Millor amb camisó o millor fent el gos? Mira, ja et dic, és que casualment han sigut 2 vegades que el de vestuari m'ha dit vine, per favor, que et farem una proveta de vestuari. I m'apareix amb el vestit. Dic, aquesta és la primera. I quan la segona ja ve amb els calçotets. Dic, ja, a partir d'aquí, la propera ja no la gravo. Ja passo. És sort que s'acaba el 10 de juliol. Doncs jo crec que ha arribat un moment a Catalunya que no es torna a repetir i que és que hauria de saber Catalunya què és el joc de la llanterna. Jo no sé qui m'ho vol explicar, però jo m'he portat tot el que cal, Crec, ja m'explicareu. No sé si m'ho explica la Noelia, el Rafito o tots dos. Home, aquesta llanterna és més discreta, Aquesta és com de... Els elements els portes, que és el sac i la llanterna. Home, però jo crec que també seria bé que la gent tingués els elements i tingués la creativitat per imaginar... Bueno, doncs dona'm una idea. Què hauria de fer jo si tinc això a casa meva? Pren, agafa-ho tu. Mira, nosaltres tenim una pista i és que el monitor ens va enganxar els dos a dins del sac amb la llanterna. I amb la cremallera tancada. Va obrir la cremallera i ens va trobar els dos així, amb la llanterna, fent coses. encesa. Amb camisó? La llanterna encesa, tu sempre la tens encesa. No, la llanterna és encesa. És el Siri. Hem de veure el que passa, Diu, no? la gràcia de la llanterna és que s'encengui, perquè si no seria un altre tema. Però jo no sé si dir-te que ho deixem així... I què enfocava la llanterna, a veure? És que, clar... Home, en aquell moment nosaltres ens descobríem els cossos, llavors havíem d'enfocar coses. És un joc de descoberta. De descoberta i d'ombres xinesques. I ara ho heu vist tot i s'ho reconegueu tot ja, no? Sí. Abans després pots jugar altres coses amb la llanterna, no sé. La Mel, te n'han passat les ganes de Mel o... Estàs empatxada? Jo crec que més empatxada està ella, perquè totes les seqüències de xupar la mel les feia ella. A mi no m'agrada gens. I era xupar-la i dir, ostres, un altre cop tu. I és una mica, acabes amb el sabor de boca una mica així, mal gust. Vull que veiem el 5è capítol perquè hi ha una pregunta que l'han fet 72 vegades a través del 7033 i que ara es contestarà amb aquest 5è i últim capítol. Va, som-hi. Doncs és el 5è capítol, que podria ser el desenllaç. El coll de la ciutat, capítol número 5, el desenllaç. Si et dic que obris la boca, obriràs la boca. A terra! De 4 potes. Ara mateix. I t'han donat permís perquè t'aixequessis. Ja en tinc prou! Calla! No sóc un gos, m'has entès? Només era un joc. Portes la disfressa a sota. O t'has fet un tatuatge. Deixa'm. Avui no puc. Gràcies a vosaltres, sóc molt millor persona. Us he estat veient alhora, d'amagat a l'altre, per pregar. Preguem? El problema és que s'acaba el capítol aquí i el que volia saber la gent és... Vosaltres ho veu rodar? A ens agrada, no? Què vol dir cachondeo? No, sí, la Isabeleta el rosa i la Susana el vermell. Sempre, i la Noelia el vermell. Totalment. Això m'ho han dit molta gent. Però això ja els porteu així de casa o el vestuari també us ho dona? Mira, us hauríeu de posar Jo vaig això. arribar al matí, vaig trobar 3 sostenidors estupendos i em van dir, escull, dic el rosa.
I jo el vermell, i es va quedar aquí des del principi, tota la seqüència. I jo els hi vaig dir que si no era amb aquest parell de colors, no treballo. No treballo. Si no era amb aquesta paleta de colors, tu no treballaves. Jo rosa... Home, tu calçotet negre, no? Un negre, per suposar. Sí. Està bé. Es correspon a la vida real, també? Perdona que pregunti, Maria, o no? No. Perquè és que l'estic buscant i no el veig. No me'l veus. Aquí no el veig. I allà tampoc. No, jo soc de negre, sempre. Negre. Un moment especial, potser sí que el vermell. Jo només un dubte tinc, que la Noelia ja ha marxat. A Chicago? Ha anat a Chicago? No, a Chicago no ha anat. Ara està, no sé, està amb una amiga. S'ha trobat? Sí, té que parlar coses i no se sap mai. Han fet amb mort obra, aquest matrimoni.